Doncs el grau de periodisme aquí a la Universitat Internacional de Catalunya és un grau que està molt enfocat sobretot, diguem-ne, a la realitat professional que es trobaran després de les nostres alumnes. És un grau que té 4 anys de duració i que està plenament, diguem-ne, el que és adaptat a l'horitzó Bolònia, no? Als estudis de Bolònia. És un grau en el que sobretot es planteja molt aquest perfil professionalitzador que volem que tinguin els nostres alumnes en un futur i ho fem a través de múltiples activitats d'aprenentatge, metodologies docents diferents, activitats molt dinàmiques a l'aula, que a més, diguem-ne, que podem portar a terme perquè es tracta de grups que són petits amb els quals es poden treballar molt bé, en els quals l'alumne té un contacte molt directe amb el professor. Tenim la sort de poder treballar amb un gran cos docent de professors que pertanyen ara mateix, diguem-ne, en temps real, pertanyen a el que seria el món professional. Llavors són periodistes de raça que coneixen molt bé la professió i que els aporta molt als nostres alumnes en quant a perspectives professionals del seu futur. Doncs el grau de periodisme es desenvolupa en 4 anys, diguem-ne, de duració. En els 2 primers anys, diguem-ne, l'alumnat adquireix una sèrie de coneixements fonamentals i bàsics en tant la seva formació en escriptura, oral, etcètera, etcètera, com a futur periodista. I després, a partir de tercer i quart, hi ha una sèrie d'assignatures que enriqueixen encara més la perspectiva de l'estudiant en tant que són assignatures optatives que es poden triar, per exemple, periodisme cultural, periodisme jurídic, etcètera, no? I en quin curs es comencen les pràctiques? Després, entre tercer i quart, l'alumne també pot fer, de fet, ha de començar a fer, diguem-ne, amb el pla docent a la mà, el que serien les pràctiques. Pràctiques professionals. Nosaltres ara mateix comptem al voltant d'unes 150 empreses de prestigi en les quals els nostres alumnes poden desenvolupar aquestes pràctiques que evidentment no només els donen eines per aprendre en quant a la seva professió futura, sinó que a més moltes vegades ja els comencen a proporcionar un camí professional ja més determinat. Nosaltres no creiem en les sortides professionals, sinó que creiem en les persones, perquè nosaltres creiem en el tipus d'estudiant que és treballador, que no només aglutina talent, sinó que sobretot hi afegeix esforç. Es tracta d'un alumne que a més intentem que es caracteritzi pel seu esperit d'equip, en el treball comú, no? A l'aula i fora d'ella, evidentment, perquè el que fem és intentar que ells treballin aquestes actituds després, insisteixo, de cara al futur professional. L'esperit d'equip i el treball conjuntament i, evidentment, també el que seria el lideratge, no? El lideratge d'equip, en aquest sentit, d'una manera, evidentment, recolzar-se en una sèrie de valors ètics que corresponen a la seva professió i que, sobretot en el camp del periodisme, no? Que és una qüestió molt vocacional, s'han de cuidar en aquest tipus de valors.